Hi ha una empresa que he descobert aquest matí mentre esmorzava que es diu, mira quines coses estranyes, es diu Air Arom. I aquesta empresa ha fabricat un perfum que quan l'ensumes et reprodueix l'olor de quan obres la caixa d'un MacBook Pro nou. No? És fantàstic. I és que es veu que ens agrada molt l'olor de tot lo nou. I a més, podeu abocar-ho, no? Quan obrim un llibre nou, no? Aquella oloreta que ens ve. Quan entrem en un cotxe nou. Això dels cotxes té la seva cosa, perquè es veu, que tampoc ho sabia, es veu que hi ha esprais que les empreses de lloguers de cotxes es fan servir, que els tiren a dintre dels cotxes perquè tu quan entres et vingui olor de nou. I jo penso, ostres, és aquella olor com de... A mi mareja aquesta olor, però que aquesta olor... De fet, és mala olor, és una barreja de goma, plàstic, però, bueno, tot i siguin una mala olor, sembla ser que tot el que ens aboca a lo nou ens provoca, ens produeix plaer. Així que, darrerament, tot és nou, nou, les noves tal, els nous quals, no? I tot, bueno, sembla ser que ens genera plaer tot plegat, no? Així doncs, parlem, i avui en parlarem de noves empreses, noves maneres de treballar, nous treballadors, els nous departaments de recursos humans. Anem a començar per posar una mica d'ordre. Anem a començar dient que, això sí, tot i que són moltes coses noves, diverses, diferents, hi ha un eix vertebrador, que és que totes elles tenen aquest punt en comú de la col·laboració. Veus? Tenim una mica d'ordre. I per començar per alguna, doncs anem a començar per les noves empreses. No? Ara se'n parla molt d'un concepte que es diu que l'empresa oberta. L'empresa oberta. I ja hi ha empreses que ja han començat a fer els primers passos, no? I que ja estan avançant en aquest sentit. Us explicaré un exemple que diuen que val més que mil paraules, no? I veureu ràpidament què és això de l'empresa oberta. A Michigan hi ha un edifici que es diu el Grand Rapids 70, i allà és un edifici que no és propietat de ningú, de cap de les empreses que hi ha allà, cap d'elles té la titularitat. I les empreses que hi ha allà comparteixen aquest edifici, però no són competència entre elles. Allà hi ha empreses com Steelcase, la coneixeu, empresa de mobles, mobles d'oficina, Amway, també la coneixeu, segur, Wolverine, aquesta potser no tant, però fins aquí tot normal. Bueno. Però resulta que en aquest edifici en regna una política de portes obertes, és a dir, no entre empreses, sinó entre empreses, és a dir, els treballadors de les diferents empreses poden estar en els office o a les múltiples sales de videoconferències que hi ha a les diferents empreses, a les diferents organitzacions. D'acord? Bé, i què guanyen amb això? Doncs guanyen molt, i de fet hi han guanyat coses. Per exemple, Steelcase, que és l'empresa de mobles, ha assessorat sobre un tema de males olors a l'empresa Wolverine, que és una empresa de sabates, que tenia el mateix problema. Doncs una ha assessorat a l'altra. A la vegada, això és com un efecte boomerang, no? Tu et dones i et retorna. A la vegada, Wolverine, o millor dit, Steelcase, ha rebut informació sobre la classe mitjana emergent de la Índia arrel d'un estudi que ha fet allà Amway. I s'han aprofitat, Steelcase s'han aprofitat d'aquesta informació. Bé, com podeu veure aquí,
tots guanyen, no? A més, hi ha una cosa molt bona, i és que com no són competència, no han de passar per la burocràcia d'haver de demanar permís per donar informació o per rebre informació. No són competència, per tant, poden passar olímpicament d'aquesta, diguem-ne, burocràcia, no? Que és el que sempre fa farragós o fa xuc aquest tipus de col·laboració. Pels que sigueu més... sí, això sí, passa, però als Estats Units, no, aquí no passa. Doncs sí, aquí ja hi ha empreses que han, locals que han començat a donar els primers passos també en aquest sentit, no? Nosaltres estem treballant amb dos projectes molt interessants per dos grans companyies, una més gran que l'altra, que anirem parlant, perquè clar, tot això va relacionat, eh? Són diferents peces, però al final configuren tot un puzzle. Us deia que ja hi ha exemples locals i nosaltres estem treballant pel headquarter d'Endesa a Madrid. Allà estem dissenyant, nosaltres no som arquitectes, nosaltres fem el soft, que depèn de com és el soft o el hard, però bueno, nosaltres ens dediquem més a temes de talent, a temes de comunitat, a dinamització, a comunitat, però això va acompanyat també d'un espai físic. Aleshores, el que hem fet allà, estan construint un espai, li diran Espacio Colaborativo Digital. Al final no és res més que un concepte que nosaltres vam portar en el seu dia dels Estats Units, que es diu Corporate Coworking, que bueno, el va acunyar un senyor que es diu Drew Jones, que és professor de la Universitat d'Austin, un antropòleg precisament, i aquest senyor doncs, bueno, va escriure un llibre on parlava d'aquest tema que es diu The Fifth Age of Work. I ens va interessar el tema, vam portar el concepte cap aquí i en una conferència, sin quererlo ni beberlo, no? Li vam vendre Endesa. I amb un objectiu. Endesa té un problema i és que s'està digitalitzant, com moltes companyies ara. S'està digitalitzant però li manquen skills digitals, és a dir, no té talent digital. I en un moment on les empreses han passat per processos de downsizing, és a dir, de retallades, d'eres, de despedir gent, que no poden, en definitiva, no poden engolir persones, aleshores van veure en aquest producte, si es pot dir així, una solució. Aleshores, estan construint aquest corporate coworking, aquest espai col·laboratiu i digital, que el bo de tot això és el que passarà a dintre, la xitxa, no tant l'espai, que també, però... I és que aquest espai albergarà, per una banda, empleats que col·laboren en projectes digitals i, per una altra, un tipus de nou treballador que en parlarem ara, i que es diu, podem dir-li, el freelance. Treballadors freelance, treballadors autònoms, IPROs, que diuen, té mil noms, Independent Professionals, en fi... Aquests treballadors que s'estima que en el 2020, i us ho dic com a nota i com a pista, s'estima que en el 2020 en els Estats Units ocuparà pràcticament el 46% de la població activa i que ha crescut de forma exponencial des de més o menys el 2006, arribant al 96% de creixement a Holanda, el 51% a Espanya, etc. Aleshores, el que faran serà que en aquest espai barrejaran aquests dos tipus de talent per fer aquests projectes digitals. Tenim un altre exemple, el Tran. El Tran és una cosa molt similar, el Tran no sé si la coneixeu, també a Madrid, les seves oficines de Madrid, tenen un... Ells, els hi passa, el Tran és una consultora tecnològica que treballa per projectes, d'acord? I a vegades li fa falta... talent molt específic d'una cosa molt concreta, però que no cal contractar. Em refereixo, quan parlo de contractar, de mantenir una relació tradicional, laboral, sinó que ho necessita en un moment molt determinat. Aleshores, ells han creat també el que se'n dirà l'Altran Hub, que allà aquí ficaran també empleats, ficaran també aquest talent que necessiten de forma molt puntual per projectes molt concrets, però a més aprofitaran aquest espai i en aquest cas ficaran altres stakeholders al seu ecosistema. I la idea és
convidar ja a no només visitar, sinó passar un temps, treballar a clients, proveïdors, la competència, per què no? D'acord? Així doncs, quan us parlo d'empresa oberta, del que estem parlant és d'això, és aquest concepte. Per aquí va l'adjectiu d'obert. Quines són les característiques d'una empresa oberta? Doncs bé, una empresa oberta, per definició, és una empresa col·laborativa. D'acord? Col·labora amb altres, com el cas d'Altran, amb altres stakeholders del seu ecosistema, que pot ser el que decideixi. Aquest tipus d'empreses no li tenen por al canvi. Abans parlàvem, heu parlat els a la taula, diverses vegades, del concepte de zona còmoda. I l'empresa, per definició, està a la seva zona còmoda sempre, no? Es mou d'allà, a veure si passarà alguna cosa. Doncs aquest tipus d'empresa té aquesta característica, que no se surt de la seva zona còmoda i no veu el canvi com una amenaça, com algú dolent, una cosa negativa, sinó com un valor, com una oportunitat. D'altra banda, i això també ho ha comentat la Dolors, quan parlava, diu, parlem de xarxes socials, però mai com ara les persones són importants. No? Doncs aquest tipus d'empreses inverteixen molt en tecnologia, per elles la tecnologia és molt important, però paradògicament, encara que sembli paradògic, però no ho és, les persones són molt importants, estan en el centre. El capital humà és molt important en aquest tipus de companyia. Una altra característica d'aquestes empreses és que els stakeholders que abans deien proveïdors, competència, clients, empleats, deixen de tenir el rol que tenen per convertir-se en general en actius o capacitats al servei de l'organització. És a dir, ja tant és el rol que tinguin. No, això no és important. Simplement els veuen, aquesta gent, aquestes empreses veuen aquesta gent com aptituds, capacitats al servei de la nostra organització. Una altra característica és que per aquestes empreses la informació és molt, molt important. La informació circula de forma constant, un flux constant d'informació, és multidireccional, saben aprofitar molt bé la intel·ligència col·lectiva. Per ells, per aquestes empreses, aquesta intel·ligència col·lectiva és més que la suma dels coneixements individuals, dels sabers individuals, estem parlant de coneixement col·lectiu, i veuen en la informació, o l'important de la informació per elles, no està tant en el fet de tenir-la com en el fet d'usar-la. Dos conceptes que són molt, molt diferents. Usar la informació en lloc de tenir-la, això és l'important. I finalment, que també n'heu parlat a la taula, són empreses, per definició, diverses. Són empreses on regna la diversitat. Ara bé, ser una empresa oberta no és fàcil perquè s'han de canviar coses. D'entrada, aquestes empreses han hagut de basar la relació amb els seus stakeholders, i potser concentrem-nos, posem el focus més en els empleats, que és el més complicat moltes vegades, han hagut de basar les relacions amb aquestes persones en la confiança. Relacions basades en la confiança. Algunes d'elles, com us he explicat els exemples d'Endesa o Altran, inclús han hagut d'adaptar espais. En aquest cas han hagut de crear espais, de construir espais especials perquè això passi, per obrir-se. Podríem dir que físicament, o millor dit, literalment, han hagut de trencar murs. Moltes d'elles s'han d'organitzar de forma diferent. Moltes d'elles, de fet, s'organitzen de forma diferent. Així, doncs, sentim coses com conceptes com passen de les jerarquies piramidals clàssiques a les redarquies d'en Cabrera o a les holocràcies d'en Tony Hayes de l'empresa, el CEO de l'empresa Zappos, que ja sabeu que fa poquet es va quadrar i va dir o s'implanta la holocràcia o me voy. I sembla ser, us suggereixo que seguiu aquest cas. Jo no sé si aquest senyor
es fuma alguna cosa, però la qüestió és que és un cas molt interessant. Diuen alguns que Amazon ha comprat Zappos perquè és un laboratori i per això li deixen fer amb aquest senyor tot el que vol, no el fan fora, és extraordinari. Si seguiu a través de LinkedIn o qualsevol altre articles, etc., el que està passant en aquesta companyia, jo no sé on arribarà, francament, però estan fent coses realment extraordinàries. I una de les coses més extraordinàries que han fet ha sigut implementar la holocràcia, és a dir, no hi ha caps. D'acord? Estan estructurats, sí, però no hi ha jefes. Treballen inclús de forma diferent, implementen metodologies com Scrum, Agile, metodologies de treball que venen sovint del món del software, de la informàtica, retribueixen per contribució. És a dir, com veieu, no és fàcil ser una empresa oberta o convertir-se en una empresa oberta. Cal fer molts deures, cal fer moltes coses. Això és pel que fa a noves empreses, bueno, empreses obertes. Però també hi ha noves maneres de treballar. Seguint amb la tònica de l'1-9, doncs, també hi ha noves maneres de treballar. Així doncs, sembla ser que s'imposa el treballar en beta, que es diu, treballar eternament en beta. Aquesta és una manera de treballar heredada de les start-ups. No? Sabeu que les start-ups treballen durant molt de temps en beta. Què vol dir treballar en beta? Doncs això, provant, no? És a dir, fan això que es diu, utilitzen un mètode que es diu Lean Startup, que ve precisament de les start-ups, i el que fan és crear un MVP, un MVP, un Minimum Value Viable Product, és a dir, com si fos un prototip, bueno, és un prototip, ho llencen al mercat, miren a veure què passa, testen, i en funció d'això, pum, torna, i aquest és un procés que itera, circular, fins que arriben al producte definitiu, que aleshores doncs, ja ho eleven a la màxima potència i doncs treuen el producte. Tenim molts exemples d'això, encara que no ens hem fixat o no ho sabíem, hem estat treballant amb Gmail beta 5 anys i molts no ho sabíem, però Gmail ha estat amb beta 5 anys. Déu-n'hi-do. Per tant, què és treballar en beta? És funcionar com si fóssim una start-up, i algú pot pensar, sí, home, i aquells plans de 4 anys, Jo recordo quan vaig entrar a Joaneta, de les meves primeres feines, vaig entrar a Comsa, l'empresa constructora, i me'n recordo el plan Comsa 2004. Era un pla a 4 anys. Ara, és que seria impensable un pla a 4 anys, perquè en una societat, a la modernitat líquida que diuen Bauman, no? on el canvi és la constant, fer plans a 4 anys pràcticament és un suïcidi, és que no es compleixen mai, no es complirien mai. Per tant, potser funcionar en beta, treballar en beta, pugui ser una solució. Si no, provem-ho de fer plans, a veure què ens passa. En aquesta creació de l'MVP i que treuen a fora les start-ups, el que fan és una cosa molt interessant que podríem copiar, que és empoderar els clients. És a dir, no només treuen el producte ja està, sinó que fiquen el client a l'empresa i li diu, metafòricament, i li diuen, digue'ns coses, dona'ns inputs. Com ho veus? Què et sembla? I a partir d'aquí és com el van perfeccionant. És el que nosaltres hem fet amb Gmail sense adonar-nos realment. No fa massa vaig tenir el plaer de fer una conferència a la seu de Microsoft a Madrid i va parlar un col·lega meu, un director de recursos humans, el de Kentucky Fried Chicken, i deia molt encertadament, parlava de que havíem de treure, i avui n'heu parlat també, de que havíem de treure a la gent de la seva zona còmoda, no? Que això està superbé, no?
Ja ho tenim quasi superat, aquest concepte. Hem de sortir de la zona còmoda, hem de treure els treballadors de la zona còmoda. Jo recordo que vaig fer una intervenció, però vaig dir, això està molt bé, però clar, sempre i quan... I avui n'heu parlat, oi? No sé qui ho ha esmentat, això ho he esmentat diverses vegades. Sempre i quan normativitzem l'error, implementem una cultura de l'error, perquè si cada vegada que ens equivoquem ens tallen el cap, i això vol dir ens despedeixen, ens multen, ens expedient disciplinari, bla, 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 doncs evidentment, malauradament, no sortirem mai de la zona de confort. Això és la teoria del conductisme. Si et fan una descàrrega, doncs deixes de fer aquella conducta. Això són faves comptades, els gossos de Pavlov ja ho feien. Doncs primer és molt important, per tant, normativitzar l'error. Això de normativitzar l'error, a Silicon Valley, per exemple, s'eleva també a la màxima potència. És a dir, allà neixen i moren empreses cada dia. No és que allà estan les millors, no, i les millors i les peores, és a dir, moren i neixen cada dia. De fet, a Silicon Valley ningú, cap inversor inverteix amb algú que no s'hagi equivocat, amb algun startup que no s'hagi equivocat, que no ho hagi intentat prèviament i s'hagi equivocat. És un tòpic, però ja ho sabeu i no és nou, n'heu sentit parlar moltes vegades, que a les empreses americanes, si tornem als Estats Units, quan et fan una entrevista de feina, si tu dius, si tu expliques que vas crear una empresa i que, bueno, i que va anar malament, doncs, ostres, allò suma punts. Intentem-ho dir aquí, a veure què passa. Tu digues aquí. Vamos, és que no dura l'entrevista ni un minut més. Per què? Perquè ets un fracassat, t'has equivocat, ets dolent, per tant, fora. És a dir, aquí tenim, el problema que tenim en les cultures, jo diria, llatines en general, sobretot la conca mediterrània, és un tema d'emprenentatge, no ho tenim massa assumit, això d'emprenentatge. Un concepte que és molt interessant en aquesta nova manera de treballar en beta, en el treball en beta. Hem d'emprenentar, no sé com seria ben bé el... o emprendre, però és una barreja entre emprendre i aprendre. Ja m'heu entès, oi? Ara bé, podem implementar una cultura d'emprenentatge, però si les empreses no són humils i proactives, difícilment aprendran d'aquests errors. Mireu, hi ha una empresa d'innovació molt interessant que es diu Team Labs, que és molt curiós perquè ells celebren els seus golden mistakes, és a dir, les grans cagades de l'any, i les celebren i donen premis per a veure qui ha fet la cagada més grossa. Us imagineu això? És curiós, no? Jo em costa realment imaginar-ho, però és així, celebren. I frases seves, quotes aquestes que són de capçalera a la companyia, són les frases del Simpson, no?, que diuen... A veure, los lápices por algo se hicieron con una goma encima, no? Aquesta és una frase molt típica dels Simpsons, ha sortit en algun capítol, els llapisos s'han fet per alguna cosa amb una goma al damunt. O la frase que li diu el pare al Batman, no el domino massa els còmics, però sí que hi ha una frase molt interessant a la pel·lícula de Batman que li diu el pare, quan vivia el seu fill, li diu: Bruce, ¿por qué nos caemos? Per aprendre a levantar-nos. I aquests són els seus lemes. Continuem amb les novetats. Hi ha més coses. Noves empreses, noves maneres de treballar i nous treballadors. També hi ha nous treballadors. No sé si n'heu sentit parlar d'aquest concepte de la gig economy. Quants n'heu sentit a parlar d'això? El Ricard. Fas trampa, Ricard. La gig economy, pagant molt fort, en línia amb el que deia abans dels freelance, com a pista. A veure, gig, això és un nou tipus d'economia que està venint molt fort i ho entendreu de saber què és, és molt fàcil. Mireu, el gig és, també li diuen economia Hollywood, economia Hollywood. Gig vol dir concert, vol dir bolo.
És a dir, és el nou treballador que no manté relacions tradicionals laborals indefinides amb les companyies, vincles tradicionals, sinó que treballa per bolus, treballa mitjançant vinculacions mercantils, d'acord? Treballa per gigs. Aquest concepte va ser acuñat per una periodista, una famosa periodista del Daily Beast, que es diu Tina Brown, i el defineix tal qual, és a dir, en la nova economia, en aquesta economia, cada treballador és un gig, treballa per gigs, treballa per bolus, és a dir, en projectes que comencen, amb vinculacions mercantils, i en projectes que comencen i acaben, que és el que està intentant adaptar com a estratègia de talent Endesa, tot al final va lligat. Doncs bé, la gig economy amb la crisi va pagar molt fort, com és evident, en processos de downsizing, doncs escolta, mira, agafem allò que necessitem en el moment que ho necessitem i punt, i s'ha acabat. Però ara, curiosament, ara que s'acaba la crisi, s'està consolidant perquè aporta flexibilitat, aporta sobretot eficiència, escurça els processos, es fa molt més eficients, molt més ràpids, i a més les empreses passen a buscar solucions al núvol, i també veureu, ara us ho explicaré, que el talent també està en el núvol, i coneixeu, de fet coneixeu inclús plataformes com Nubelo o Desk, plataformes on el talent el trobem al núvol. Això és el que és la gig economy, ni més ni menys. En aquesta gig economy, que no és nova, això de la gig economy no és nou, de fet, en l'any 96, un senyor que es diu Charles Handy ja va preconitzar que les empreses, amb el seu famós trèvol de Handy, podeu buscar a internet, és molt interessant, perquè amb un model de trèvol el que fa és dir que en el futur les empreses estaran formades per tres tipus de forces laborals. Una força, reduït nucli de treballadors amb vinculacions tradicionals amb les empreses destinats o que treballaran en el core, en el core business, estaran en el core business. Un altre full del trèvol són els treballadors temporals i un altre full del trèvol són precisament aquests treballadors gigs. A més, aquests treballadors gigs estan molt relacionats amb els millennials i els nòmades, ara veureu, perquè molts millennials, precisament, i això pot ser un risc potencial, que algunes empreses s'ho estan mirant així, perquè ara passa poc, però veuen que pot passar molt més, molts millennials estan abandonant de forma voluntària les organitzacions tradicionals per esdevenir aquest tipus de treballador. D'acord? Perquè els millennials, els nòmades, aquest concepte nòmad, fa poquet la Raquel Roca, no sé si esteu al cas, una periodista madrilenya, ha publicat aquest llibre sobre nòmades, està superbé, ho explica fantàsticament bé el que és aquest concepte que es va inventar Jaume Arabek, que ve de dues paraules, ja es veu, també aquí barregem també, de coneixement i nòmada, són persones nòmades del coneixement, que no és una tendència de nínxol, és a dir, no té per què anar associat única i exclusivament als millennials. Altres generacions estan esdevenint nòmades. Són gent que no vol incorporar-se a treballar a les organitzacions de forma tradicional, per qüestions òbvies. Però no tot són males notícies per a les organitzacions, perquè com hem dit abans, les organitzacions obertes, què estan fent, o moltes organitzacions, què poden fer? Doncs el que poden fer és agafar aquesta gent i ficar-la dintre del seu ecosistema d'innovació. És un stakeholder més que cal tenir en compte. Així que aprofitant la lògica intrusiva i col·laborativa d'aquesta gent, que són gent molt col·laborativa, el que estan fent les empreses és precisament això, és a dir, adoptar-los com a nou stakeholder, com a talent extern, però en definitiva com a talent, ficar-lo dins del seu ecosistema d'innovació i creant, ja hem vist, espais físics o espais no només físics, inclús virtuals, comunitats híbrides, empleats, aquests nòmades, diversitat en definitiva. He de dir
Val a dir que la Raquel Roca, ho dic amb molt d'orgull, parla un capítol seu que parla sobre la flexiguritat, una altra palabra, barreja, es va inspirar en uns dels esmorzars que vam organitzar a la seu de Microsoft a Madrid per parlar sobre les implicacions legals, laborals, segons la normativa legal vigent en matèria laboral, de tenir contractada aquesta gent, perquè sempre, al final, sempre hi ha qui se n'aprofita d'això, Doncs, val a dir que es va inspirar en, aquest, en un d'aquests esmorzars, i sempre que tinc ocasió ho dic perquè, home, és un orgull, no? Bé, doncs, i tot això per què ho fan les empreses? És a dir, per què valdria la pena ficar aquesta gent, aquests nòmads dintre del nostre ecosistema d'innovació? Doncs per co-crear valor, per aportar valor a la nostra organització. Quin tipus de valor? Per exemple, xarxes de coneixement. Amb aquest, fent això, s'incrementa la capacitat, per motius obvis, la capacitat d'innovació de la companyia, de l'empresa. Fem processos més eficients, repeteixo, escurcem els processos, que són molt més eficients, milloren els resultats, i hi ha un flux constant d'informació. La informació circula de forma multidireccional. El que estan fent amb aquestes empreses, amb aquests nòmads, és el que fem nosaltres amb el software, no? Coneixeu el concepte de software as a service, No, ara ja no, el software no el comprem com abans que venia, no? Amb un disquet, el col·locàvem, no, ara ens anem al núvol i paguem per ús, sí? Doncs és el mateix concepte, estem traslladant el mateix concepte del software as a service en el talent, i parlem de talent as a service. Hi ha dos senyors, aquests dos, Tapscott i Williams, ells són els creadors d'un concepte que es diu uiconomia, també un altre tipus d'economia, que el que diuen precisament és això, que aquesta gent, o que en el futur, ja no tan futur, més present, ja, l'empresa coexistirà amb aquesta gent, coexistirà amb milions, parla de milions de productors autònoms que es connecten entre si i aporten valor a l'empresa. I si algú no té cap exemple en el cap, doncs la Wikipedia és un exemple de milions de productors autònoms que s'han connectat entre si i aporten valor a la societat, com és un producte tan conegut i important com la Wikipedia. Però perquè realment es creï valor amb això, en aquestes comunitats, al final el que estem fent és crear comunitats híbrides, l'empresa ha de tenir en compte tres aspectes que són claus. Primer, per crear aquestes comunitats, les empreses han de tenir en compte les motivacions dels membres, les motivacions intrínseques, extrínseques dels membres d'aquestes comunitats. Han d'implementar unes regles clares i transparents, ha d'haver-hi transparència. I cal posar focus a la interacció, el focus l'hem de posar en la interacció i en la contribució d'aquests membres. I bé, si tenim noves empreses, noves maneres de treballar i nous treballadors, doncs òbviament tenim nous departaments de recursos humans. És a dir, què tocarà, doncs, amb tot això, què li tocarà fer o què hauran de fer els departaments de recursos humans? Doncs els nous caps de recursos humans o els nous departaments de recursos humans hauran d'integrar aquesta gent externa, aquest talent extern. No podran tenir no podrem tenir un sol procés i sistema, no? Ara tenim un de sol per la gent interna, per dir-ho d'alguna manera, no? No podrem tenir-ne dos, un pels interns i l'altre pels externs. Sí que des d'un punt de vista legal i per qüestions del nostre país, doncs, hi ha salvetats, cosa que potser als Estats Units no cal que tinguin en compte, però l'ideal és que s'integrin aquests dos sistemes, tant el del talent intern com el del talent extern, salvant, repeteixo, la normativa legal vigent en matèria laboral. Caldrà tenir eines de seguiment, perquè clar, aquesta gent ve, et fa la feina i se'n va. Què fem amb el coneixement? A mi m'interessa com a empresa que el coneixement d'aquesta gent es quedi.
Per tant, hi ha eines col·laboratives, eines de treball col·laboratives, que el que fan inclús és rescatar cadenes d'emails, repositoris, etc. És a dir, rescatar el coneixement d'aquesta gent que, repeteixo, se'n van, recordem-ho, se'n van, no són nostres. Planificar el flux de talent intern i extern, hem de saber... A recursos humans el que es fa a final de l'any, per ja per l'altre any, és dir, bueno, quants en necessitarem, no? Quin serà el nostre headcount? Quanta gent necessitarem? Doncs ara haurem de pensar en quants en necessitarem d'interns i d'externs també. És a dir, fixeu-vos que el talent extern es converteix, o el que estem pretenent és que es converteixi en una estratègia també. I haurem de gestionar-lo també. Són departaments de recursos humans, no diu de recursos humans en relació laboral, no, de recursos humans. Aquesta gent, els nòmades, són humans, són persones també, són persones amb un coneixement molt valuós. I per tant, aquelles polítiques que els departaments de recursos humans tenen desenvolupats pels seus empleats, que si l'onboarding, l'induction, l'avaluació de l'acompliment, bla, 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 doncs potser haurem de desenvolupar coses molt similars, paral·leles, si voleu, però també haurem de desenvolupar coses per a aquesta gent. També haurem de desenvolupar potser polítiques perquè tornin, no? És un exemple, però hem de començar a pensar en aquests termes. En definitiva, i amb això ja acabo, el missatge final que us vull donar és que hi ha persones que en lo nou els sacseja, però d'altres, i entre les quals m'incloeixo, el nou, tot això, el nou ens posa potser més que l'olor d'una caixa d'un Mac Pro BookNote. Gràcies. Sento. No, una pregunta que seria, m'agrada molt aquest concepte de gestionar el talent extern, però potser el gran repte és el talent que tenim a casa, no? Fins a quin punt hi ha prou polítiques de recursos humans per escoltar més el treballador, veure-li des de no només el vessant de com contribueix laboralment amb les seves competències, no?, que li demana el seu lloc de treball, sinó amb totes aquelles que desconeixem perquè preguntem poc. Ja es veu aquí, no? Insisteixo en que he preguntat jo i em sap greu que els meus companys i companyes no ho hagin fet. No? I també una altra cosa que volia dir és que per què ho hem de fer tot això? No? És a dir, que jo crec que abans ens hem de centrar en l'objectiu. És a dir, què volem ser els directors o directores o els tècnics en formació o els caps de formació, no?, quan siguin grans, i a partir del focus que es desplegui la resta, no? Gràcies. Mira, malauradament tinc poca, per no dir nul·la, experiència en el món de l'administració, una miqueta més potser en el món de l'empresa privada. Jo et diria que, tal qual ho estic veient jo com a espectadora, no?, que en l'actualitat hi ha dos tipus d'organitzacions. Les organitzacions, la gran majoria, una gran massa crítica, que no estan fent res sobre el tema del talent, és a dir, l'estan veure venir. Mira, hi ha un informe, McKinsey està publicant un informe des de 1996 sobre el talent, no?, l'estat del talent a les organitzacions. Doncs, ells són els inventors de la guerra, del concepte aquesta de la guerra per el talent, la guerra pel talent, i ja venen parlant d'això, i en totes les enquestes que ells van passant any rere any, 2007-2008, els CEOs i els directors de recursos humans, doncs els pregunten, bueno, com això del talent, com ho veus? I tal, i tots, el que és curiós és que tots responen que ho veuen molt malament, que és un dels principals reptes, que ho veuen, no? I resulta que 10 anys després, perquè ens rematem amb dades de fa 10 anys, aquests CEOs, aquests directius diuen això, 10 anys després, la gran majoria, parlo ara local, McKinsey són enquestes globals, la gran majoria d'empreses locals no estan fent res.
quan justament hi ha un gap i sobretot de talent tecnològic molt important. Europa s'està posant les piles en aquest sentit. Sembla ser que d'aquí el 2020 faltaran uns 900.000 llocs de treball. En definitiva, manca talent. És curiós, no? Perquè algú pot pensar, però si venim d'una crisi que han despedit a tothom, com pot ser que manqui talent? Pues perquè malauradament el treball està polaritzat i hi ha molts que no tenen el talent que necessitem i molt pocs que tinguin el talent que necessitem. I les empreses, la gran majoria, encara no està fent res. Després sí que és veritat que en els darrers anys, jo diria en els darrers 3 o 4 anys, això t'ho dic com a espectadora, això ja és Maite Moreno, no és McKinsey, sí que és veritat que les grans corporacions, comencen a fer alguna cosa en línia amb el que tu estàs dient, de, ja no només d'atraure, identificar, captar el talent extern per treballar a casa, sinó per gestionar el seu talent intern. Per què? Pues perquè si no se'n va. És per un tema d'engagement, no? I aleshores pues això preocupa, no? Perquè si fora hi ha una guerra pel talent i resulta que el de dins no el cuido i se me'n va, tinc realment un problema. I comencen a fer coses. Es fan coses, el problema, des del meu punt de vista, torno ara parlo com a Maite Moreno també, segueixo, des del meu punt de vista, aplicant solucions de problemes que fa temps que arrosseguem del segle XX. És a dir, encara a les grans corporacions, potser les grans no tant, s'arrisquen més, per qüestions òbvies, però potser les que no són tan grans, penses que si m'equivoco, no? Aleshores estan seguint, la seva conducta és una conducta molt conservadora a l'hora de fer coses innovadores, a l'hora de sortir de la caixa i fer coses realment interessants amb aquest talent. Et posaré un exemple, i això és trencador, però... I tampoc és tan complicat ser trencador, si és que tampoc és tan complicat, però perquè vegis la por que tenen algunes. No? Volkswagen està treballant en línia amb aquesta gestió del talent intern, està treballant amb un concepte que és, bueno, per mi no és nou, però ho és, eh? Però ja l'he sentit molt i jo penso que ja no és nou, però sí que ho és, que és l'experiència de l'empleat. És a dir, l'experiència d'una persona, no? Qui sigui empleat, consumidor, tant és, això és un concepte de màrqueting, al final no fem altra cosa que agafar conceptes de màrqueting i portar-los a l'empresa, la persona, a l'empleat, hi ha diversos aspectes que influeixen en la seva experiència. Una és el tema dels valors, l'altre és el tema del sensorial, no? Olors, tornem amb les olors, l'espai físic, que si sofàs, que si tal, no? aquest rotllo, que és, no dic rotllo, però que és superinteressant, el disseny dels nous workplaces, i després tot un tema més d'emocions. Doncs bé, estan treballant a Volkswagen en aquesta línia, en dissenyar l'experiència de l'empleat, és a dir, fer que l'empleat, que cada dia de l'empleat sigui com una cosa espectacular, no? Potser això és una exageració, l'afirmació que acabo de dir, però és en aquesta línia. I perquè vegis un exemple, el primer que vam fer va ser, bueno, la induction, no? L'onboarding, quan el primer dia d'un empleat a Volkswagen, no? Què feu? Pues li donem el manual d'acollida, li presentem a la gent, no? I tu sents allò i dius, això és el que fa tothom, és realment avorrit. Tu creus que se'n recordarà tothom del seu primer dia a Volkswagen, no? I sense donar-li més voltes, continuem parlant i diem, escolta, què fa Volkswagen? Fa cotxes de luxe, està Audi, no? Audi, Volkswagen, vull dir que podem tenir un Audi últim model i el primer dia del treballador a Volkswagen el podem anar a buscar a casa, donar-li la clau del cotxe i que vingui a la feina amb el cotxe, i a més li podem dir dies abans perquè tots els seus veïns surtin pel balcó i vegin com aquell tio aquell dia surt a les 8 del matí per agafar aquell model. Clar, penses, bueno, tampoc és... Com no se'ns havia acudit abans? Si a més és un recurs que tenim cotxes a patades. Però la idea és fer del primer dia de l'empleat de Volkswagen un dia inoblidable. I així suma i sigue. És a dir, ja hi ha empreses, i torno al fil del que tu m'has preguntat, ja hi ha empreses que s'estan preocupant efectivament per la gestió del talent, fins al punt de parlar de l'experiència del talent dins de la companyia dia rere dia, que si l'avaluació del desempeny, que si tal, que si qual, però... malauradament encara són poques i són les grans marques, les grans companyies. La resta de teixit empresarial, que aquí a Catalunya en tenim molt, que és la PIME, no? Pues encara li costa. Suposo que s'agafaran el carro, però encara tenen molta por. Hi ha molta por a innovar.
Perdó, que m'he enrotllat una mica. T'he contestat o no? Sí. Sí? Ah, val. Sí. M'enrotllo. És una crida per l'administració, no? Que miri més enllà de Sí. També és veritat que s'ha de fer màrqueting de tot això. I a vegades amb petites coses pots crear... pots crear engagement del talent relativament fàcil, tampoc és... No, ja no, el golpe de talonario, ja, això ja... La gent no s'està quedant a les organitzacions pels diners, Això no és cap... Algú em dirà, sí, home, a veure, ha d'haver-hi uns mínims, evidentment, però no és el motiu, Perdó. Sí, estava pensant... No sé si heu vist allò en alguna pel·lícula de l'Oest, del Far West, quan arribava la moda de París, no? Arribaven uns carricotxes, no?, con el catàleg, i la gent comprava la moda de París. Clar, quan arribava la moda de París, a París n'hi havia una altra moda. O si coneixeu el tema de tots els trajes tradicionals, els autèntics, si heu estat a l'Alberca, per exemple, a la Serra de França o a la Malgateria, gent que conserva allò de... Allò eren modes de corte. Eren modes de corte que van arribar i arribaven molt tard, i van quedar anquilosades. No hi penseu ara en sardanes i en coses com allò ho hem inventat nosaltres. No, allò venia d'un altre lloc, amb un pose molt lent, o no sé què. Ja saps per un boig, no? Respecte a l'administració. O sigui, estava pensant, si el talent, aquí al final, qui pot anar de freelance, no? El talent que va de freelance és el veritable talent, el que té capacitat de guanyar més dels 1.000 euros o 1.000 dòlars corresponents. A l'administració qui queda? Qui quedarà a l'administració? Per l'administració quedarà els serveis a les persones, quedaran els treballadors socials, quedaran els mestres i no sé què, i qui fa avançar s'ha de privatitzar necessàriament, perquè aquí darrere hi ha també tota una necessitat econòmica. Endesa ho fa això perquè li surt més barat, més eficient, més barat, més tal. Quin és el futur de l'administració si aquest model s'imposa? Com deia abans en Jordi, ja no hi haurà una escletxa, hi haurà un abisme més encara? O té futur a l'administració aquest model? Doncs mira, no et puc contestar... Bueno, no, jo tinc aquest... La veritat és que jo mai m'he plantejat, fins que he vingut aquí avui a parlar-vos a vosaltres, no?, de com funcionaria aquest tipus de model, aquest tipus de, no només el freelance, sinó el model d'empresa oberta, tot això, en el món de l'administració. Clar, jo tinc una visió de l'administració molt de consumidor, de ciutadà, no? I realment per mi és un món diferent, no? És a dir, quan parles d'empresa no se't fica en el cap que l'administració és una altra empresa, no? Pues, bueno, ells funcionen diferent, no? És una mica aquesta cosa, no? Ells funcionen diferent, no? Però també és cert que, clar, tot això us esquitxa, ben segur, això arribarà d'alguna manera o d'una altra, no sé, I és probable que hi hagi, que l'administració en algun moment pugui plantejar-se utilitzar una extended workforce, que diuen els americans, no? Aquesta força laboral expandida o externa per fer determinades coses. Que d'altra banda, dic, tu deies abans, parlaves de mileuristes, no? Hi ha d'aquests que no només no han notat la crisi, sinó que han vist incrementat els seus diners amb la crisi perquè tenen habilitats molt escasses i difícils de replicar. Vull dir que no sempre pensem en precari quan parlem d'aquests freelancers. Però jo personalment, i ara t'ho dic sense haver-ho rumiat prèviament, jo penso que l'administració pot ser que ho pugui adoptar. O sigui, ho veig viable. Ara bé, si això serà bo o dolent, al final és com qualsevol tendència, no? Si es perverteix, no? Si es fa un mal ús de la tendència, doncs no només a l'administració, també a l'empresa privada. De fet, saps també com jo que hi ha companyies que s'estan aprofitant d'això i relacions que haurien de ser relacions laborals, tradicionals, perquè li marquen les vacances, li marquen els horaris, perquè tot això en realitat els tenen com a mercantils per qüestions de precarietat i de cost, no? Clar, si es fa un mal ús, doncs clar, es perverteix. Aquest model comparat amb el funcionariat, no la funció pública, el funcionariat, el model de funcionariat és com la moda de París, o sigui, això sí que seria tota una revolució dins de l'administració, perquè el primer, el treballador
no té aquest perfil ni pensa tenir aquest perfil. De fet, tots sabem que ara mateix les seccions sindicals són les més conservadores que n'hi ha a moltes organitzacions. O sigui, hi ha treballadors que volen tirar per lliure i precisament les seves propostes les organitzacions sindicals no les consentirien mai. O sigui, això és el contrari del que n'hi ha ara mateix. I també passa a l'empresa privada, eh? És a dir, l'empresa privada, a Endesa, per exemple, quan estem intentant implementar aquest model, clar, la representació legal dels treballadors són els primers que diuen, ep, compte. Però, bueno, repeteixo com he dit abans, hi ha gent que està canviant el model. Jo no sé si algun funcionari seria capaç de fer això, però jo conec gent d'Endesa, vull dir que no és que sigui un funcionariat, però allà la gent quan entra, en fi, Déu-n'hi-do. I la gent jove, hi ha gent jove que està marxant. L'altre dia ho comentava amb un directiu d'allà. Ostres, s'ho estan en la gent. Què passa? Això era impensable fa dos dies. I s'ho estan en gent molt potent. Gent que està sortint de la seva zona còmoda i diu, no, jo no m'imagino aquí 20 anys. Bueno, són potser aquests nòmades, no? Gent a la recerca de nous reptes. Moltes gràcies. A vosaltres. Per la teva...